preparat un repertori molt divers que va des de Bach fins a compositors que encara estan vius com Ian de Terling, ja que la nostra formació és una mica inhabitual, oi? Sí, saxo i clarinet. Ho vam triar una miqueta segons el que ens agradava i segons el que ens veiem capaços de fer. Ens coneixíem del conservatori i un bon dia ens vam engrescar per presentar-nos al concurs de cambra romànica l'any passat i dit i fet ens hi vam posar i així hem anat seguint. Molt contents i agraïts de tenir aquestes oportunitats perquè al final sí que portem 9 o 10 anys fent música i el poder tocar en públic i que algú ens reconegui d'alguna manera doncs és molt positiu perquè és com no ha servit per res això de fer música durant tant temps. No tenim res previst, però bueno, Mai se sap, estem repertori oberts. ja tenim molt repertori muntat i som una formació que funciona molt bé, o sigui que evidentment no descartem el fet de participar en qualsevol altra iniciativa que se'ns doni. No?